Per mi jo la fe sempre l'he... Una mica el contrast en el dia a dia, veure, per mi les coses importants, si en el dia a dia funcionen o no, soc com molt pragmàtic, molt pràctic. Sincerament, la fe viscuda en el dia a dia sempre m'ha semblat que oferia a la vida una manera de viure-la molt millor a sense fe. És a dir, jo com els meus amics, diferents famílies, amb fe o sense fe, sempre veia que era molt millor la vida en fe. És a dir, la bellesa de la fe jo l'he vista en el dia a dia. Què passa? L'adolescència, què faig jo en aquest món, què faig en la meva vida, veus molta gent que no gaudeix d'aquest regal de la fe, no? Havia pensat formar una família, mai m'havia plantejat el tema de la vocació, per exemple, el sacerdoci, no? I sí que arriba un moment que dius, home, i per què tu no dones aquest pas de posar-te al servei dels altres, fent present aquest Jesús que a tu et dona sentit a la teva vida, no? I llavors sí que comença un moment que dius, realment aquesta fe és sòlida, realment s'aguanta i pots posar tota la teva vida a sobre i no se t'enfonsarà. Aquí sí que hi ha un moment que fas anar al cap i dir, és raonable creure? I la veritat, doncs, comences a plantejar-ho més a fons. No serà la ciència la nova fe, la fe de l'home del segle XXI, però t'adones que no, que només la ciència no et quadra la vida. No pots explicar coses tan senzilles com estimar, com la llibertat, com coses d'aquestes, no? I realment arriba un punt que dius, has de fer el salt i realment t'adones que la vida és molt més consistent des de la fe que sense la fe. Per tant, jo la fe mai n'he dubtat seriosament. Sí que me l'he qüestionada, però com més te la qüestiones, més sòlida la veus. Després començo a estudiar teologia i és el mateix. Estudiar teologia és com obrir el cos humà i estudiar cadascun dels òrgans i veure que com més els estudies, més, això que deia, més bonica és i més capaç és de donar sentit a la vida. Per tant, una tercera fase potser d'experimentació d'aquesta fe és en el ministeri pastoral, no? Realment això que tu has viscut, que has estudiat, és que funcionen en el dia, és que en el fons jo penso que és això, funcionen les coses o no, perquè si no ja podem plegar, no? Doncs te n'adones que en situacions de màxim dolor, de moment de tenir una criatura, és un moment preciós, de l'estimació, te n'adones que quan passes en el laboratori de la vida, realment, la llum que hi dona la fe a totes aquelles situacions és preciós i és consistent. Per tant, com més experiència adquireixo en la vida, més sòlida i més consistent veig que és aquesta fe. I és capaç, doncs, per tant, d'omplir la vida d'una persona al 100%. Realment et sents estimat, et sents acompanyat, la gent es pensa que els caminants estem sols. Jo penso que avui a vegades està sol, perquè realment és una aventura. Deixar-te portar per aquesta fe és convertir la vida com una mena de gincama on hi ha 50.000 proves, però on tu passes la mar de bé cada dia i realment aquest Déu, si tu no dones 5, ell te'n dona 100, no? I li agrada per això com posar-te a prova. Li encanta posar-te a prova, no? Però te n'adones que com més et deixes portar, en el fons més feliç ets. Per tant, sincerament, i no mentiria si diria el contrari, em sento molt ben acompanyat, molt estimat i molt feliç de poder ser un pobre portador d'aquesta fe. I és superrelaxat també, perquè la feina la fa al de dalt, per tant, has d'estar molt tranquil perquè és ell, no tu el salvador del món, sinó tot el contrari, que és Déu qui ens ha salvat i ens dona aquesta vida seva.